Per bé que estem al vell mig d'una pandèmia terrorífica, amb una situació sanitària molt greu, amb una inestabilitat política evident i també amb l'alarma general d'una crisi econòmica de dimensions còsmiques, malgrat tots aquests problemes, l'Estat té temps, una i altra vegada, d'anar erosionant, ferint, limitant i prohibint l'ús de l'idioma català, és a dir, la salut del nostre idioma. La darrera decisió ha estat la del Tribunal Suprem que ha eh, tret, ha impedit 17 articles del manual d'ús de la Generalitat Valenciana i fonamentalment ha prohibit dos fets que eren fonamentals per a la salut de l'idioma. Una, que el català, diguem-li valencià, diguem-li com vulguem, diguem-li balear, que el català fos la llengua eh, prioritària o predominant a l'administració de la Generalitat valencianes i les administracions valencianes, i l'altra, molt important, que amb tota naturalitat valencians, balears i catalans poguéssim escriure'ns administrativament en el nostre idioma. Ho han impedit. De fet, des del decret de Nova Planta són milers, i no parlo en debades, milers, les lleis macro o micro que s'han dedicat amb tota minuciositat, persistència i detall han intentat destruir l'idioma català i imposar l'idioma espanyol, un idioma que òbviament és històricament forani, i imposar-lo ja no com a presència, sinó com a domini. Per tant, hi ha un exercici que ha anat saltant règims, monarquies, repúbliques, democràcies, dictadures, ha anat saltant tot els temps, però sempre ha persistit amb el mateix. Fer anorrear, fer desaparèixer la llengua que fa més de mil anys que parlem a Catalunya, més de 800 que parlen al País Valencià i a les Illes. I amb aquest intent minuciós no s'hi valen ideologies, perquè tots els partits, ideologies i, com deia, règims han fet el mateix. Ara és el Tribunal Suprem. Demà qui serà? Abans érem dictadura, ara és en democràcia. Abans érem reis, després va ser en república, ara tornen a ser reis, però sempre l'obsessió per destruir-nos. Hi ha un poeta curt que es diu Musa Anter, que té una frase molt explícita. Si la meva llengua sacseja els fonaments del teu estat, és perquè has construït el teu estat damunt del meu país. Turquia i Espanya. Germans, bessons, en repressió i en intent de destruir llengües mil·lenàries. Trist i indignant.